La compra d'un habitatge és una de les decisions econòmiques més importants que fem al llarg de la nostra vida. Per tant, és recomanable informar-se correctament per tal de realitzar una compra satisfactòria. Abans de decidir-nos, és necessari que visitem el pis i ens assegurem de tots els pros i els contres. En el cas de ser una obra nova i encara no està construïda, podem demanar a l'Ajuntament que ens informi del pla urbanístic previst a la zona. Per altra banda, si volem fer una reserva, haurem de pactar les arres penitencials. És recomanable que no sigui una quantitat molt elevada, ja que si ens desdiguéssim de la compra, perdríem aquests diners. Un cop presa la decisió, hem de tenir en compte els costos addicionals que suposarà la compra de l'habitatge, ja que no només es paga el preu net de l'immoble i el possible crèdit hipotecari, sinó que hi ha d'altres consideracions. A part del preu que es pacti per l'habitatge, el comprador té de pagar el notari, té de pagar el registrador de la propietat, té de pagar l'impost de transmissions patrimonials si és un habitatge de segona mà, si és una segona transmissió, o l'IVA, l'impost del valor afegit, si és un habitatge de primera transmissió. Tot aquest conjunt, sigui IVA o sigui ITI, més tot aquest conjunt d'operacions se li pot anar cap al 10% del preu escriturat. Abans d'avançar els diners, hem de rebre un seguit d'informació. En primer lloc, l'agent immobiliari sempre s'ha d'identificar i ha de proporcionar-nos totes les característiques referents a l'habitatge. Un dels documents essencials és la nota registral, que ens informa de les possibles càrregues, gravàmens i afectacions que puguin existir en el domicili. A més, és primordial disposar de la cèdula d'habitabilitat, que garanteix el bon estat de l'immoble, així com el plànol de la situació i la informació urbanística que garanteix que l'edifici no ha estat afectat per cap modificació urbanística. Altres documents rellevants són els referents al registre de la propietat, a les garanties de l'habitatge o als serveis i subministraments. Un cop tancada la compra, hem de saber que el promotor o l'agent immobiliari segueix tenint responsabilitat envers l'habitatge durant un període determinat. Hauríem de distingir entre el que és l'obra nova i la segona mà. En quant a obra nova, habitualment la ven el mateix promotor i el promotor té responsabilitat perquè fa els defectes de construcció que hi puguin haver-hi i a la veracitat del contracte de compra-venda, i la segona mà, doncs l'agent immobiliari també té la responsabilitat de donar-nos tota la informació correcta d'aquell habitatge. En concret, en l'obra nova, el promotor ha de respondre davant dels danys causats per vicis o defectes d'acabament de l'obra durant un any, dels defectes d'habitabilitat durant el termini de 3 anys i en el cas de vicis o danys en els materials de construcció, el període s'estén fins a 10 anys. Per més informació, podeu consultar el web www.consum.cat.